Bé, bona tarda. Per donar compte Bona tarda. Hem de donar compte d'aquesta segona compareixença del segon avanç de participació des de 8 hores. Ara valdran ja un 54,88% de participació respecte al 53,98% de 2007, en què respecte quasi un punt d'increment. Perquè els terços augmenten de 4 locs, Pujol, Arties i Garós disminuís en les desaguatures en Irisa i Marcatosa, no hi ha cap canvi perquè el terçum de Castiero. Perquè el segon avanç de participació de Catalunya a les desaguatures hi ha un 39,07% comparat amb el 39,79% del 2007. Això significa un 0,72% de diferència. En agarrar demarcacions provisionals destaca Barcelona amb un 37,61% de participació respecte al 2007, que era un 37,25%. Això significa un 0,36% dècimes d'increment. Girona, un 43,66% de participació front al 48,18%. Això suposa un decrement de 4,52 punts. Lleida, 49,01%. Això significa un decrement de 6,86 punts. Tarragona, 48 respecte al 46,12%. Això significa un 1,84 punts inferior de diferència respecte al 2007. Els capitals de demarcació, Barcelona, un 38,23% respecte al 36,42% del 2007, ella dit un 1,81 superior. Girona, ciutat, 37,51% de participació, 39,40% en 2007, això significa 1,46%. Lleida, 34,83% respecte a 37,14% de 2007, un descens d'un 2,41 punts. A Tarragona ciutat, un 37,52% front al 40,79% de 2007. Això significa un descens d'un 3,27%. Pel que fa a la participació per comarques, per a participació per comarques destacaríem Alta Ribagorça, un 60,69%, també la comarca de més participació. La comarca de menys participació seria Vallès Occidental, amb un 34,98%. Detallaríem les 5 comarques amb més participació. Alta Ribagorça, 60,69%, respecte al 53,98% del 2007. Era Terra Alta, un 60,3% respecte al 59%. 59,96% respecte al 54,10%. Del 2007, el Priorat amb un 58,86% respecte al 62,77% del 2007. Era Ribera d'Ebre, 57,88% respecte al 57,20% de 4 anys. Perquè les comarques amb menys participació serien Vallès Occidental, un 34,98%, comparat amb 2007, que hi havia un 34,61%, Baix Llobregat, 35,68%, amb un decrement, perquè el 2007, que hi havia un 35,69%, el Segrià, 36,61%, en 2007, 42,44%. El barcelonès baixa també, avui 75,75%, el Garraf 31,57%.
Aquestes, com els deia, són les són les xifres del segon avanç de participació de 6 de la tarda. Si volen, les podem anar detallant comarca per comarca. Començam amb la participació de comarca per comarca. Alta Ribagorça, 60,69, Terra Alta, 60,14, Era Noguera, 59,46, Priorat, 58,86, Ribera d'Ebre, 57,88, Garrigues, 55,99, Pallars Sobirà, 54,18%, Ripollès, 54,18%, Montsià, 52,01%, Berguedà, 50,90%, Conca de Barberà, 50,86%, Baix Ebre, 50,56%, Alt Urgell, 50,30%, Segarra, 40,39%, Cerdanya, 47,87%, Solsonès, 47,74%, Pla d'Urgell, 46,99%, Pallars Jussà, 46,92%, Pla d'Estany, 46,51%, Osona, 46,36%, Alt Camp, 46%, Alt Empordà, 45,69%, Garrotxa, 45,02%, Urgell, 44,05%, Alt Penedès, 43,38%, Anoia, 42,65%, Baix Penedès, 42,13%, Baix Empordà, 42,06%, Baix Camp, 41,60%, Era Selva, 41,54%, Gironès, 41,15%, Bages, 40,14%, Maresme, 39,63%, Tarragonès, 39,06%, Vallès Oriental, 38,83%, Garraf, 38,31%, Barcelonès, 37,70%, Segrià, 36,61%, Baix Llobregat, 35,68% i Vallès Occidental, 34,98%. Aquestes són les donades de participació del segon avanç de 6 de la tarda. Si hi ha alguna altra cosa, ho aniran seguint a través de la Si hi ha altra cosa, podran seguir a través de la nostra web en la propera compareixença que podrem informar sobre el tancament dels col·legis i informarem sobre l'escrutini. Gràcies.